posar-se davant d'una figura humana i fer un dibuix d'una figura humana té per mi, el resultat, diríem una cosa importantíssima, que és la contradicció, la paradoxa, la tensió que es crea entre el que seria una figura, la pròpia model, és a dir, la persona, i convertir això en un arquetip, és a dir, convertir-ho en una cosa que no és aquella persona, sinó que és una cosa que és més enllà d'aquella persona. Però tenen que estar les dues coses al quadre, perquè si no estan les dues coses es perd, es converteix en una cosa buida, tant si és una cosa o és una altra, però si són les dues coses, això produeix una tensió que és el que intento, que és el que, diguem, si se'm pregunta quin motor és el més important de tots, per mi és aquest, és el construir una imatge que contingui en ella mateixa el referent i la transcendència del referent. I les dues coses aquestes són les que produeixen una mena de xispa o d'electricitat, que és el que dona que per mi un quadre tingui èxit o no tingui èxit. No sempre es té èxit, però quan es té èxit i això funciona és fantàstic. De sobte hi ha algú que et diu que té un quadre meu a casa seva des de fa molts anys amb el que conviu molt bé. El que sí que ja els demano als meus quadres, o vull que tinguin els meus quadres, és que siguin capaços de créixer amb el temps. És a dir, que els meus i els de tothom tindria que ser així, tindria que ser una cosa que quan està una persona convivint amb un quadre, aquest quadre li vagi donant més coses cada vegada, cada dia que passa.